De principi del segle XII conservem un document fonamental per a aquesta autobiografia de Catalunya, com és el primer esment documental al nom Catalunya, Catalònia. Es troba a la Biblioteca Universitària de Pisa i el seu títol ens parla sobre aquestes gestes que els pisans van fer per conquerir part de la Mediterrània. És en aquest document on per primera vegada s'esmenta el Dux Catalanensis, que no és un altre que Ramon Berenguer III, però no només això, també parlem dels Catalanicus Heros, els herois catalans, dels Catalanicus Hostes i dels Barcelona com a capital d'aquesta nació incipient, que és Catalunya. Té molt interès, sens dubte, poder contemplar diverses pàgines d'aquest document que coneixíem la seva existència bibliogràfica. Se n'han fet transcripcions al llarg dels segles XIX i XX, però mai fins ara l'havien pogut veure en el seu aspecte original. I Autobiografia de Catalunya ho presenta de manera destacada.